En aquest problema es tracta de determinar la fórmula del marbre. El marbre es descomposa en calci, carboni i oxigen. Aleshores el que farem serà descomposar aquest marbre, 2 grams de marbre, i obtindrem 800 mil·lígrams de calci, 240 mil·lígrams de carboni i oxigen. Ens demana quina és la fórmula del carbonat de calci. Aquest problema és un problema de determinació de la fórmula d'un compost. En concret, el compost és el marbre. El que farem serà descomposar 2 grams de marbre i obtindrem 800 mil·lígrams de calci i 240 mil·lígrams de carboni, amb oxigen, la resta és oxigen. Quina és la fórmula d'aquest compost? Bé, l'estratègia és determinar quina quantitat de mols de cada un dels àtoms es combinen entre si per determinar la relació més senzilla possible d'àtoms que formen aquest compost. Així, partim d'una mostra de 2 grams de marbre que es descomposen en 0,8 grams de calci més 0,84 grams de carboni més X grams d'oxigen. El primer que hem de saber és quants grams d'oxigen tenim per aquí. Això és fàcil. 0,8 més 0,24, això són 1,04 grams. Si partíem de 2 grams, la diferència entre 2 grams i 1,04 seran els grams d'oxigen. Els grams d'oxigen seran 2 menys 1,04. Per tant, els grams d'oxigen que s'han obtingut han sigut de 0,96. Bé, ja sabem la quantitat, 0,96 grams d'oxigen són els que reaccionen. Per tant, ara el que hem de fer és traspassar aquesta quantitat de grams a mols per a cada àtom. D'aquesta forma obtindrem quants mols han reaccionat entre si. Per tant, per al calci, el que farem serà 0,8 grams que tenim de calci i ho transformem a mols. Sabem que cada mol de calci pesa 40,08 grams. Això és un mol de calci i el resultat 1,99 per 10 a la menys 2. Fem el mateix amb el carboni. Sabem que tenim 0,24 grams de carboni i que cada mol de carboni té un pes de 12 grams. En això obtenim 0,02 mols de carboni. I ara amb l'oxigen fem el mateix, tenim que són 0,96 grams d'oxigen, sabem que 16 grams d'oxigen són un mol, d'aquesta manera obtenim 0,6 mols d'oxigen. I ara el que es tracta és d'identificar la relació més simple possible. Per això dividim pel número més menut, que en aquest cas l'aproximació és 0,02. Per tant, això serà, si això dividim entre 0,02, això quedarà 1 de calç. Si això dividim entre 0,02, ens quedarà 1 de carboni. I si això dividim entre 0,02, ens quedaran 3 d'oxigen. Col·locant aquests elements ara en forma molecular, serà 1 de calci, 1 de carboni i 3 d'oxigen. I aquesta serà la fórmula que estem buscant.